em vaig decidir a estudiar aquest cicle perquè vaig acabar de cuina i vaig pensar que era un bon complement. El cicle de pastisseria i fononeria és d'un any i es divideixen en tres trimestres. Llavors, durant tot el curs, doncs, anem fent pastissos, repostaria dolça i salada i, bueno, lo bàsic, no? Començar a venir aquí o anar a treballar en un forn, doncs seria més o menys el mateix, perquè comences des de zero. Llavors, jo crec que seria millor començar amb una escola, perquè si per almenys si t'equivoques, doncs aquí ho pots repetir tantes vegades com sigui, perquè si estàs amb l'empresari i tot, doncs que si t'equivoques, doncs clar, ja és una pèrdua que tens, no? Llavors jo prefereixo que la gent comenci des del col·legi. Pues lo que m'agrada més d'aquest cicle formatiu és l'hora de presentar les coses, perquè has de tenir tu la teva pròpia idea de treure-la de llum i que no t'hagin de dir, mira, que ho has de ficar així o així, no? Que tu diguis, mira, m'agrada així, pues ho expresso com a mi m'agrada. Per anar a buscar feina d'aquest cicle de forneria pastisseria, tens lloc per anar a treballar, el que passa és que et valoren molt alt, o sigui, tu tens que currar molt. Doncs quan vaig a sopar amb els meus amics, normalment sempre em fan portar els postres i els hi agraden.